Intentarem que sigui una sessió més lleugera, que toqui temes més micro i que no sigui un debat, diguem, criticador i que no porta res. Simplement això del tema de la immigració és que ja n'hi havia i sempre n'hi haurà. I es preveu, a més, que amb el tema dels canvis climàtics i amb les guerres que s'estan fent, doncs hi haurà encara més migracions. És un fet legítim i tothom ho ha fet des d'Europa cap a altres llocs o des d'altres llocs ara cap a Europa. O sigui, tenim en compte només això perquè estem aquí, però evidentment a Àsia, a Àfrica, doncs hi ha migracions interns, externs, regionals, internacionals, això no pararà. Era una zona francòfona o de parla francesa, vull dir. Però hi havia una senyora que parlava alemany, perquè era més la seva llengua. Recordo un dia que, estant en aquella casa, la senyora feia l'esforç de parlar-me en francès de vegades quan volia dir-me fes allò, fes allò. Però el seu era alemany i parlava amb una altra persona que havia vingut a veure-la en alemany i tal. I jo vaig tenir la impressió que en un moment estaven parlant de mi, però, clar, no podia entendre el què, i era una intuïció d'allò que, no? I sí, que algo devien, el que fos, però jo recordo aquell moment de dir, m'he sentit estrangera. Sí, yo he vivido varios lugares como estudiantes de intercambios y expatriada también cuando me enviaba una empresa a un lugar. Y esa sensación de sentir extranjera también dependiendo del lugar. Pero en ciertos lugares la identidad era que son inmigrantes. Por ejemplo, Canadá, cuando viví un periodo en Canadá, era un orgullo decir que es un país de inmigrantes, que era como una connotación súper positiva, porque esto era su identidad, ¿no? Y cuando viví en Londres, cualquier persona podría ser londinera, de Londona, ¿no? Que la gente me preguntaba en la calle, da igual. Pero en ciertos lugares nadie me pregunta la orientación de calle o dónde está qué, ¿no? Porque consideran que soy extranjera, por lo tanto, ¿no? Pero hay ciertas connotaciones para ciertas nacionalidades, ¿no? Entonces, si cuando la gente piensa que yo soy, por ejemplo, señora limpieza de casa, y cuando piensan, entonces sí que me considero como inmigrante, pero cuando estoy paseando en una zona turística, la gente piensa que soy japonesa turística o expatriada, ¿no? Entonces, depende de dónde estoy, la gente me descoloca, ubica en lugar distinto. Y esto ha sido interesante, a veces incómoda. Y sí, es poder conocer el mismo país, mismo contexto, pero distintas perspectivas, ¿no? Jo tinc una amiga que és negra, una noia negra, i un dia anàvem al metro i ens van trobar uns revisors. I els revisors van entendre que les dues eren estrangeres. Jo, potser per tenir el cabell ros, ser més blanca que normalment són les persones aquí, i ella per ser negra. A mi el revisor em va demanar el bitllet, ho va intentar fer en anglès, però sincerament és que no vaig entendre el que em deia perquè ho va utilitzar en anglès no gaire bo, diguem. Llavors em va deixar passar. O sigui, va intentar un cop demanar-me el bitllet i em va deixar passar. I amb ella li va començar, ni tan sols intentar parlar anglès o un altre idioma. Tu, el billete, vinga, va, dame el billete. I la noia es va quedar, bueno, m'ho pots dir en català o en castellà, el que sigui, m'ho pots ben dit. Li avançava el bitllet, va veure que evidentment havia pagat i vam continuar. I aquesta distinció de bon i mal migrant em sembla molt pejorativa i extremadament racista. He viscut també això, per exemple, que quan em vesteixo bé, diguem, avui faig amb camisa i això, vas al metro, de vegades em parlen en anglès i quan vaig una mica tirat, diguem així, em parlen en castellà directament. No he entès mai el per què, però he fet l'experiència i sempre em parlen així, que potser
s'entén que quan et vesteixes bé, doncs ets un expat i que després, doncs, quan et vesteixes bé, doncs, això, un immigrant, mal immigrant, diguem, no? I també sí, passa. El que dius tu, Ada, doncs és al revés. A mi sempre em pregunten els bitllets i a mi em revisen, quasi sempre. En canvi, quan estic amb els amics, diguem, d'aquí, o només de pell blanca, doncs a ells no necessàriament els revisen. Mira, jo vaig estar a Grècia fa ara 3 anys i hi havia camps de refugiats de Síria, especialment, i tot i que jo era menor d'edat i no podia entrar als camps de concentració, sí que fèiem activitats fora d'ells en les quals deixaven sortir els joves per anar a fer aquestes activitats amb nosaltres. Les nostres activitats estaven totalment orientades al divertiment i la part més lúdica de la vida perquè al final érem joves, no hi havia molt més que poguéssim oferir i el que més curiós em va semblar és que els propis migrants eren, refugiats en aquest cas, eren els més participatius i els que tenien més ganes, fins i tot més que nosaltres. Estaven, era allò una caixa de felicitat que mai s'esgotava. Em va semblar molt curiós perquè estaven en una situació que han hagut de marxar de casa seva, del seu país, tancats a un camp i tot i així seguien cap endavant amb una força espectacular. Moltes vegades sentim a parlar per les notícies i a més com xifres de persones i com que t'estàs adonant que realment hi ha vides darrere d'aquesta xifra, és a dir, no són 100 milions o 3 milions, és igual el número realment. O sigui que també és un drama, òbviament, el número. També tenint en compte que no es pot romantitzar aquesta situació, que moltes vegades, si no nosaltres ara dic, sinó certs reportatges fan com explicant, diguem, el drama que viuen aquestes persones, però tampoc es pot arribar al punt de romantitzar la situació de violència institucional que estan patint i violència econòmica perquè es troben en una situació de discriminació. I crec que és com important intentar equilibrar les dues visions, és a dir, no romantitzar-la, entendre que són persones, entendre que tenen cara i ulls, que tenen una història darrere i també no només com parlar de que trobes una persona que t'ajudi per aquest bucle del que has parlat tu, Amparo, que no es pot sortir, que és que necessites la targeta, necessites un treball, no pots tenir un contracte si no tens DNI, però, o sigui, document de residència, diguem, i tampoc pots demanar de tenir un lloguer perquè, clar, no tens contracte, llavors no et poden fer, o no tens DNI, o sigui, tot plegat està com, és una mena de búnquer en el sentit que en el moment que tu no tens papers o en el moment que no estàs en una situació com legal, és gairebé impossible entrar de manera habitual a la situació de la resta de les persones que sí són residents legals en aquest sentit, d'aquest país. Llavors, que és com interessant veure totes aquestes perspectives que conformen un marc bastant terrible per les persones que estan passant per aquesta situació. També hi ha una altra. Quan persones, potser d'Europa o d'Espanya, diguem, se'n va cap a un altre país que diríem econòmicament més pobre, es veu com, bé, normal, és un expat, no passa res. I en canvi, des d'Àfrica, no, al revés, no és sempre ben vist i que s'entén que és un immigrant no tan bo. Per què tenim aquest pensament? Per què ho tenim assumit, això? És una cosa que hem anat desenvolupant al llarg dels anys, però és molt estrany. Què en pensem d'això? Parlant una mica més de l'acadèmia, trobaríem a Saskia Sassen, que diu que realment els immigrants no busquen una millor vida. El que són expulsats del seu país. Perquè si tu al teu país no pots seguir la teva vida, no tens unes expectatives de futur familiars, econòmiques, laborals, que et puguin satisfaure o que simplement et permetin viure amb un mínim digne, realment tu no estàs buscant una vida millor, estàs buscant una vida a seques. Per tant,
realment estàs sent expulsat del teu país. Cuando estudiaba tema de globalización, había una escuela de personas que pensaba que se puede quitar fronteras. ¿Por qué tenemos fronteras? Porque quitando fronteras funcionaba bien como, bueno, cierta parte de economía de Unión Europea, bloque de Unión Europea, o también en América Latina también hay bloque de países donde no hay control de inmigración, ¿no? Que se puede, hay derecho a movimiento, de libertad de movimiento y también de trabajo y todo, ¿no? Ujú. En nivel regional hay muchos, en África también hay cierto bloque de países que se puede mover liberalmente. Y había como estudio de que en estos casos mejoraba la condición, tanto social, interculturalidad, cohesión. Había como ejemplos positivos. Yo he pensado, uy, qué radical, ¿no? Porque, claro, y empecé a pensar cuáles son riesgos de poner la frontera o no ponerlo. Y claro, poner frontera muchos era el tema de control de policía, por ejemplo, crímenes pedófilos que viene de Tailandia a Estados Unidos, de este tipo de como control de seguridad. Pero también poniendo fronteras, claro, había problemas de tráfico de personas, ¿no? De esclavitud moderna, explotación de personas. Entonces, al final, la motivación principal es tema de países ricos querían mantener su calidad de vida, digamos, que impuestos pagados, de servicios sociales y cierto comportamiento social, entonces cerrando la frontera, y países menos pobres donde no hay mucha infraestructura social o servicios públicos básicos, ahí casi bienvenidos a los extranjeros que dejaban impuestos o pagaban dinero, ¿no? Entonces, no sé, es simplemente como cambiar chip de mentalidad y por qué necesitamos fronteras, si estamos contentos de, por ejemplo, la iniciativa de Unión Europea, ¿no? De Erasmus, poder conocer a la gente y ir a, no sé, Francia sin pasaporte, y hemos beneficiado mucho. I esto por què a nivell global no se puede? Per què aquesta discussió i campanya sobre que els immigrants ens venen a robar la feina? Jo, com per una banda, crec que és important tenir en compte el que és la part de la dreta incendiària i el discurs que tenen, és a dir, que agafen una cosa, un fet que pot ser o no veritat, potser és una mentida, la tergiversen perquè entri dins del seu discurs i llavors fan aquest discurs, òbviament, xenòfob i extremadament racista i que és mentida. D'altra banda, si parlem a nivell econòmic, la qüestió de que, o sigui, si entres dintre, per exemple, del marc liberal de l'economia, diguem, els models que s'utilitzen a dia d'avui a les facultats d'economia, està oferta i demanda, i si hi ha un excés d'oferta de treball, en aquest cas, els salaris baixen. La qüestió aquí és que si hi ha, o sigui, la idea que està sota, que justifica, diguem, aquests discursos és si ve més gent al nostre país, vol dir que n'hi haurà més oferta de treball, hi haurà més gent disposada a treballar, per tant, els salaris de les empreses baixaran. La qüestió, a part que el model és molt senzillet i té bastantes mancances, és que les persones migrades que venen en una situació d'irregularitat no agafen tots els llocs de treball que nosaltres podríem imaginar per començar. Moltes vegades, o la gran majoria de vegades, acaben en llocs de treball extremadament precaritzats, en unes condicions laborals terribles, que a més no estan comptabilitzades a nivell de la... O sigui, el PIB que tenim nosaltres o el que es comptabilitza no és el real, perquè hi ha molta economia submergida. Òbviament, sense culpabilitzar aquestes persones perquè d'alguna cosa han de viure i, sincerament, agafen el primer que troben. I, per exemple, just fa uns mesos, amb tot el tema de la pandèmia, va sortir les notícies que els agricultors, els propietaris de certes terres, volien fer una crida a que la gent vingués a treballar als temporers, diguem, als seus camps. Llavors és com, no us esteu adonant que ningú està venint a aquests llocs de treball, ningú s'està oferint, o qui s'està oferint és perquè no té una altra
té una altra possibilitat, és a dir, l'economia, la situació econòmica l'està pujant perquè les condicions que tenen a nivell laboral són terribles i els sous són extremadament baixos. Llavors, és una qüestió que és molt... A mi és una paradoxa en el sentit de esteu criticant una sèrie de persones que estan literalment buscant la vida, però que estan agafant un llocs de treball que potser d'altres persones que tenen papers no volen perquè saben o no es poden permetre, sinó que perquè jo crec que no és una qüestió de poder permetre't, sinó perquè tens una situació diferent i en aquest cas seria millor, i que han d'assumir aquestes feines. És a dir, crec que la culpa, diguem, o l'ull de la culpa no s'ha de posar en aquestes persones que han estat expulsades del seu lloc de naixement, sinó que s'ha de posar en el sistema econòmic en el que vivim, en el que empuja certes persones de moure's d'un lloc a un altre perquè no tenen unes condicions de vida mínima i, a més, acceptar uns llocs de treball i unes condicions de feina terribles. És a dir, que potser en el seu país d'origen no trobarien, però es veuen empujades per una qüestió que estaria més relacionada amb el colonialisme i amb el capitalisme a nivell com més imperialista en aquest sentit. No sols ens venen a trobar la feina, com bé deies, Olimpia, perquè fan normalment les feines més precaritzades que els nacionals no volen fer, sinó que, a més, no sol que no ens troben la feina, sinó que els necessitem, econòmicament els necessitem. Si tu mires una piràmide demogràfica a Espanya, veuràs que la població, com deies, Fortunat, està molt amallida. Llavors, realment, les pensions no les podem pagar perquè no tenim un sistema de capitalització. Tu no estàs pagant la teva pensió amb la teva feina. Són els que estan treballant ara que si tu ets ara gran, pagaran la teva pensió. Llavors, necessitem gent amb edat de treballar perquè es puguin pagar, entre altres coses, les pensions. Llavors, tenir immigrants és perfecte per poder pagar ara les pensions. Hi ha d'altres que diuen, i també crec que és quelcom a tenir en compte, que potser això és un pacte generacional a curt termini en el sentit que aquestes persones migrades segurament segueixen residint a Espanya al llarg del temps i quan siguin grans tindran dret a una pensió, evidentment, i que això és, diguem, una solució a curt termini. De totes maneres, una solució i la immigració és quelcom que necessitem. I és que hi ha una diferència si tu vens d'un país europeu, vens d'un país africà, asiàtic o el que sigui. Per exemple, m'agradaria destacar l'experiència de la noia que porta la compte d'Instagram, crec que també té altres xarxes socials, que es diu Hija de Inmigrantes, que és l'impulsora de Votar es un derecho i Te cedo una cita, i explica que la seva família és marroquí, però ella va néixer a Espanya i no va poder obtenir la nacionalitat, de fet encara no la té, perquè tot i haver nascut a Espanya, la nacionalitat espanyola s'obté per ius sanguini, és a dir, te l'han de venir donada pels teus pares. I com els seus pares no eren d'aquí, no la va poder obtenir quan ja era major d'edat. Curiosament, quan era menor d'edat sí que la podia haver obtingut perquè l'administració va suposar que així seria millor. Però llavors, quan va fer 18 anys, ja el fet que hagués nascut a Espanya no li valia. I encara està en tràmits institucionals per poder obtenir la nacionalitat. Jo el que em pregunto sempre és per què aquests missatges tan incendiaris, com m'ha dit l'Olimpia, calen a la població. I jo crec que un marc conceptual interessant per entendre aquesta qüestió es veu des de la sociologia amb la idea de l'extragrupo i l'intragrupo. Seria aquesta diferenciació d'un nosaltres i un ells que ens unifica a nosaltres a un intragrup i distingeix aquelles persones que venen de fora en un extragrup i acostumen a fer fal·làcies de l'home de palla, a utilitzar-los, com bé ha dit la de Diana, aquella persona a la que pots criticar sense tenir conseqüències negatives i que generen una por, perquè és una por a el que desconeixem. Et trauran la feina, violaran les teves dones, mil bestieses s'han arribat a dir. I aquesta utilització de la por que ve donada per aquesta característica humana d'identitarisme d'un nosaltres i d'un ells
fa que alimenti aquests discursos i que fàcilment la gent caigui en ells. Quan es pot demostrar 1.000.000 cops que això és mentida, sempre seguirà havent gent que cregui el contrari. I s'utilitza com a eina política que malauradament funciona molt. I jo personalment penso que el nosaltres ha de canviar de significat, diguéssim, no? Perquè el nosaltres hauria d'incloure, diguéssim, un nosaltres molt més ampli, no? Perquè per coses que estem dient, no? O sigui, o sigui, darrere d'aquests moviments migratoris hi ha persones. Hi ha un denominador comú que ens acomuna molt més i que fa que hi existeixi un nosaltres molt més gran. Que després poden haver fronteres o no, o de vegades les posem per una banda i per altra les esborrem, tipus dins de la Comunitat Europea, no? I per fora. Però existeix, no?, aquest nosaltres més ampli, no? I també he pensat que tot passa per la relació al final de tu a tu, també crec. O sigui, per establir vincles, diguéssim, més personals, no? Per exemple, allà vaig conèixer i vaig fer amiga d'una americana, nord-americana, estadounidense, no? I tal, la Margaret, escolta, la Margaret, és un cel, és un amor, és una tal. Quan després han passat moltes coses a la història, no? Les Torres Bessones, el no sé què, ara el Trump, tot el que vulguis, diguéssim. Els americans, però, escolta, els americans qui són? Jo penso també en la Margaret. La Margaret no té res a veure ni... No sé com dir, no? També m'ho dic jo. Escolta, ni tots els americans, nord-americans, són la Margaret. O sigui, n'hi haurà de tot, no? Com a maneres de pensar, com a plantejaments, etc. Però quan estableixes un vincle, segons com, a mi em sap greu que diguin tòpics d'aquest estil, no? Dels americans també. Volviendo antes de esta ley de Unión Europea, he conocido un chico de Pakistán que pidió asilo por tema de blasfemia, porque él es cristiano en Pakistán y era un docente de escuela. Y en Pakistán, si tú declaras abiertamente tu religión, que no es Islam, puede ser acusado por blasfemia, porque está como anunciando otra religión que está fuera de la religión que tiene el Estado, ¿no? Entonces, escondiendo en un container de un barco, llegó a Europa, porque no podía salir del país en una manera legal, porque había como ya declarado que era blasfemia contra él. Y llegó a Grecia, pero luego, continuando el viaje hasta España, porque la ley de asilo, de procedimiento de pedir asilo, era tan disparados en cada país en Unión Europea. Y había oído que en España de cola de espera era menos, y condición de estar en un campo, porque hasta que sale la resolución de que tu petición de asilo es auténtico y que está justificado y que puede conseguir residencia, hay mucho tiempo de espera y hay que estar en campo de refugiados o campo separado para que no tenga actividad ilegal, ¿no? Entonces, la condición, lo que él había oído de comunidad de refugiados, era que condición era mejor en Barcelona, entonces llegó ilegalmente aquí. Porque la ley de Unión Europea era que el primer país que tú entras en Schengen tienes que tramitarlo. Solo que en Grecia, campo de refugiados ya estaba así a tope y condición era ya famosa en la media, ¿no? Que no era una condición humana. Era como asentamiento así, como casi prisión. Me ha hecho pensar mucho
Porque al final, como la política nueva política de Unión Europea, todo bla bla, como palabras bonitas, no puedes parar la petición de asilo. Pero la cola de espera, mientras que esperando la resolución de 2, 3, 4 años, era un proceso de tortura porque tenía que justificar que había amenaza de vida individualmente, personalmente escrito para poder justificarlo que mi vida está en amenaza. Y este proceso de poder demostrar blasfemia y todo esto era y recoger evidencia. Él tenía que arriesgar su vida para poder contactar a sus contactos en Pakistán y que salga su sentencia de blasfemia en periódico. Todo eso tenía que presentarlo, ¿no? Y me ha hecho pensar mucho de la ley como bonita, escrito bonito, de que hay que aceptar cualquier, ¿no? Y la realidad. En fin, nada, me ha hecho pensar que es un lujo que yo tengo un pasaporte, ¿no? Sí, por otra parte, claro, todavía Unión Europea como mínimo en papel quiere demostrar que es derechos humanos. Pero veo otros países como, bueno, Estados Unidos, que todavía en campaña electoral ya no tiene ni esta imagen, ¿no? Que es derecho fundamental que una persona puede pedir asilo. Es como cortar, migración es mala, ¿no? Y hay que cortarlo. Y me ha hecho pensar mucho los retos de tener la ley, però també cómo implementar-la. No? Crec que els estats no estan preparats ni volen saber res sobre persones que siguin cosmopolites, és a dir, que no es sentin d'un lloc ni d'un altre, sinó que siguin, diguem, del món. Hem de pensar que una persona, si porta la seva vida en mobilitat entre països, és a dir, geogràfica, ho farà per alguna raó en el seu parer positiva. Jo crec que si finalment des d'Europa el que es decideix és que el que ens importen són les persones, el primer que hem de solucionar és un tema formal i que és la burocràcia. Perquè la burocràcia està funcionant com una gàbia de ferro que no ens impedeix actuar amb la rapidesa que s'hauria d'actuar, amb l'eficiència i una llarga llista d'adjectius que són tots pejoratius cap a la burocràcia ara mateix, sobretot i en especial en aquest tema de les migracions. Llavors, aquest estatisme el que no ens permet és certa flexibilitat que, com a mínim, jo crec que és necessària si el que pensem és que les persones són una finalitat en si mateixes, perquè en el moment en què diem que el que ens importen són les persones, ens és igual si marxen del seu país perquè estan amenaçades o perquè no estan podent trobar feina o perquè qualsevol altra situació. El que realment ens importa és que estiguin aquí, que tinguin la documentació necessària per poder començar a viure i que formin part d'aquest nosaltres. No?